En els últims mesos, els tipus d'interès no han parat de pujar i els preus dels crèdits s'han multiplicat més que un gremlin en una piscina. Però de qui és la culpa? Spoiler, teva no. Ho descobrirem a Els tipus d'interès en 2 minuts. Què són els tipus d'interès? Per dir-ho de forma senzilla, són el preu dels diners. Com? Però si els diners ja tenen preu. Un euro val un euro. Sí, i una gallina té ales i fa coc, coc, coc. Però els tipus d'interès et diuen, si deixes aquest euro a algú durant cert temps, hauria de valdre alguna cosa més. Vaja, que per alguna cosa es diuen tipus d'interès i no tipus de, no m'importa, ja ho trobarem. En principi, això té sentit per la inflació. És normal que si deixes diners durant un temps, te'n tornin una mica més. Però hi ha un petit detall que no quadra. Resulta que a l'estat espanyol, si demanes una hipoteca, te la cobren el 4%. I, en canvi, si els deixes diners en un dipòsit, te'n donen el 2%. I gràcies. Hauràs notat que hi ha una misteriosa diferència del 2% entre què et cobren i què et donen, que és exactament la que explica per què la Nabotín treu a passejar el gos en helicòpter i tu no. Des del juny de l'any passat, el Banc Central Europeu ha apujat els tipus d'interès del 0 al 4,5%. I això repercuteix a l'Euríbor, l'índex que et diu què et costarà la hipoteca variable. Per això, en només 15 mesos, ha marcat una pujada tan pronunciada que fins i tot el Kilian Jornet s'hi faria cagarrines. Això ho decideix la seva directora, Christine Lagarde, que és aquesta senyora que podria ser la trigèmina perduda de Julian Assange i Albert Boadella. Lagarde defensa que si a tothom li costa més aconseguir diners, la gent comprarà menys coses i els preus es moderaran. A la pràctica, però, no acaba de funcionar. Funciona la part que la gent té menys quartos, això sí. Però resulta que les empreses s'han oblidat de pujar els salaris al mateix nivell que la inflació i això els dona uns beneficis més grans que mai. Vaja, un pla sense fissures. I tu, que estàs hipotecat i cada vegada et costa més arribar a final de mes, què hi pots fer? Tranquil. Hi ha diverses opcions. Pots renegociar la hipoteca, pots demanar una dació en pagament o, l'opció més pràctica, et pots comprar un bidó de gasolina i un encenedor i... Oh, vaja, se'ns han acabat els 2 minuts.